gent fa contacte amb tu, et pregunta a què et dediques, el que s'espera és que tu responguis amb una paraula i amb una professió clara i evident, no? I segurament és normal. El que em passa a mi és que he anat tocant diferents tecles i, clar, no sé què dir quan em diuen a què et dediques. I per tant sí que et veus obligat moltes vegades a justificar el motiu pel qual passes del teatre a fer o a intentar fer cinema o a escriure o a fer una peça d'art conceptual o a fer el que sigui, no? Jo sempre havia volgut fer teatre i una vegada més tot allò que havia anhelat es va fer realitat. Vaig trobar-me un dia pel carrer el Roger, Bernat, i va ser fantàstic. Vam començar a parlar al cafè del Liceu, i ella estava preparant i va ser fantàstic. Va ser un procés de treball, com tots els processos de treball, amb conflictes i amb diferències entre els intèrprets, el director, el dramaturg, però en tot cas va ser l'entrada que vaig tenir al món del teatre i va ser fantàstic. Ramon Duarte va fracassar com a escriptor de novel·la negra. Inventar-se casos no se li donava bé. Ara ha decidit resoldre'ls. Després de Rimouski vaig col·laborar en un programa de televisió que es deia, o es diu, Detectiu, que era una espècie de docuficció dirigida per un tipus que fa documentals, i on jo interpretava un personatge de ficció, però que interactuava amb fets i amb persones, amb personatges reals, amb la voluntat o amb el propòsit d'esbrinar una sèrie de misteris que es plantejaven a cada capítol. Gràcies, molt amable. Adéu. La meva feina al programa era fer entrevistes a gent i treure'ls coses a la gent, que és una cosa que m'agrada molt fer. El gènere de l'entrevista o de la conversa em fascina, no? I m'agrada bastant més preguntar i escoltar que parlar. I és el que vaig fer a Detectiu. Va ser estar 6 mesos entrevistant vora de 200 persones. La relació entre policies i detectius mai ha estat bona. El mosso només em va dir el que podia dir, i a més un detectiu no pot investigar un delicte. Vaig començar, amb la primera entrevista que vaig fer va ser als 13 anys, al Manuel Vázquez Montalbán. Va ser una entrevista que vaig fer pels Jocs Florals de l'escola de GB que tu parlaves abans. Tothom presentava poemes i proses i tal, i jo no em venia de gust i presentar això. Estàvem com bastant obligats a escriure i a presentar coses, i vaig pensar que era interessant fer una entrevista i que com a gènere era interessant i era molt suggerent. I ja em va començar a interessar parlar amb gent que m'interessava i preguntar-los coses. El fet de fer una pel·lícula d'entrada no ve perquè jo em plantegi que vull ser director de cine, no és aquest el plantejament. La idea, com totes les coses que he anat fent a la vida, va sorgir perquè sí, perquè hi havia un lloc a Portugal que es diu Montemor, que ja havíem estat amb el Roger fent Tot és perfecte, que és un poble en el qual es fa un festival de teatre contemporani, que es diu Citemor, i aquesta gent proposen en residència una sèrie d'artistes cada any perquè desenvolupin les seves peces teatrals, coreogràfiques, etc., allà, en el context del festival que es desenvolupa durant un mes i mig allà. I és una residència més l'estrena de l'espectacle. Això és el que vam fer el 2005 amb el Roger amb Tot és perfecte. Jo coneixia aquesta gent, em vaig flipar amb el poble i amb la gent d'allà que vaig conèixer i se'm va ocórrer fer alguna cosa. Durant aquests 3 anys he estat pensant
què fer. I les idees han anat anant i venint i han anat madurant unes coses, podrint-se unes altres, i fa un any i pico vam veure'ns amb en Vasco, que és el director del festival, junt amb l'Armando, són dos directors, i vam decidir doncs, finalment fer alguna cosa en vídeo. I amb aquest equip de gent, que eren 3 persones, un muntador, un sonidista i un càmera, clar, vam decidir doncs, marxar junts a Portugal a rodar. A rodar sense un guió previ, sí amb un plantejament de seqüències i amb una idea al cap de què volíem treure d'allà i cap on anirien els tiros, però sense un guió escrit, sense un guió convencional escrit prèviament abans de filmar.